Vale. Sí. Vale. Ja ho tindríem. Us demanaré a tots i totes, sisplau, que apaguem càmeres, vale? Perquè estem a punt de començar. I per evitar interferències i, a més, que el Sergi Mont tindrà aquí la pantalla compartida. I res, us dono la benvinguda avui un altre cop a l'Hora Cargol. A més, avui amb bastant contents de tenir avui un projecte molt interessant i que creiem que és molt innovador i que, a més, fa molt poquet que existeix. Vull dir que tenim la sort de poder compartir avui amb el Sergi Mont Rovira, que estarà aquí explicant-nos una mica el projecte. Bona tarda, Sergi Mont, què tal? Com estàs? Hola, bona tarda. Doncs molt bé. Sí. Gràcies per convidar-nos a presentar el nostre projecte. I encantat de fer-ho. Un plaer, nosaltres. Doncs, si vols, podem compartir pantalla. I vale. Jo estaré darrere, com sabeu, si al final teniu a baix a l'esquerra un petit xat per si voleu anar deixant preguntes. Però, tot i així, que sapigueu que a l'espai final tenim un espai de debat. Així que no dubteu després en poder fer preguntes. Jo deixo la meva càmera oberta. Sí, exacte. I ara ja pots entrar al que seria la presentació. I ara ja es veu la presentació. Ah, exacte. Vale. Vale, perfecte. Doncs endavant. Moltíssimes gràcies. I res, us deixo que disfruteu de la xerrada d'aquesta tarda. Molt bé, doncs avui farem la primera presentació així pública del nostre projecte Cuca de Llum i que precisament avui doncs, ja l'hem rebatejat i el nom oficial serà doncs, Cuca de Llum, grup de recerca dels lampins de Catalunya. I doncs aquest grup, com abans ha comentat l'Esther, és molt recent, va començar el juny del 2020, vull dir que té encara no, menys d'un any de vida i doncs, com posa aquí, és el grup de recerca dels lampins de Catalunya. És un projecte de ciència ciutadana que demana la col·laboració de la gent, com ja us anirem explicant al llarg de la xerrada, i doncs, pretén això estudiar i fer seguiment de les cuques de llum de Catalunya. I portem pocs mesos, però hi ha un bon grup de gent, de naturalistes, entomòlegs de Catalunya, que col·laboren amb el projecte doncs, per anar tirant endavant, per reconèixer les espècies, identificar, anar planificant doncs, tot el projecte. I quan vam començar ja ens vam plantejar una sèrie d'objectius que aquí estan això, resumits, detallats els objectius d'aquest projecte que diu conèixer les espècies presents a Catalunya i la seva distribució i abundància i ja quan vam començar el projecte vam veure que a part d'espècies autòctones hi havia una espècie al·lòctona, que ja en parlarem doncs també fer seguiment d'aquesta espècie al·lòctona que és Photinus immigrans després recollir dades per saber si les poblacions estan disminuint o no i les causes que ho provoquen, perquè quan vam començar el projecte, una de les idees o una de les preguntes que es fa a la gent és si estan disminuint o no, com la presentació que fèieu vosaltres a la web, si estan disminuint o no, doncs un dels objectius d'aquest projecte és veure si realment estan disminuint o no i si disminueixen, per què. Proposar mesures de conservació, això a més a llarg termini, no, encara aquest any no, però l'idea d'anar estudiant és també per poder proposar mesures de conservació. I l'últim, hi ha aquest concepte de seducció ambiental que jo vaig escoltar d'en Jordi Sargatal ja fa molts anys, doncs que ens agrada fer seducció ambiental a partir de les cuques de llum per valorar la biodiversitat que tenim a Catalunya. Tenim molta biodiversitat. Doncs les cuques de llum, com que és un grup atractiu, doncs a través d'elles valorar tots els insectes o la biodiversitat en general i promoure doncs, la conservació dels hàbitats i dels ecosistemes. I quan vam començar el projecte, vam veure que hi havia altres projectes germans o altres projectes similars amb altres territoris. O concretament, a tot l'estat espanyol ja hi havia el projecte Gusanos de Luz, que porta del 2008, que ja té molts anys d'experiència i amb els que estem en contacte, ja ho comentarem, estem en contacte amb ells i col·laborem. També vam veure que hi havia un projecte a França, a Anglaterra, que va ser el primer, que fa molts anys, que existeix. A Estats Units també hi ha un i n'hi ha d'altres, amb altres a Bèlgica, a Itàlia, perquè només he posat uns quants, i també vam veure que hi havia una federació internacional o una institució internacional que agrupa doncs, a tots els estudiosos dels lampírids i que fa un simpòsium cada dos anys, que ara també pel tema de la pandèmia del Covid s'ha posposat fins al 2022, però també van fent simpòsiums per anar parlant de totes les cuques de llum que hi ha en el món. I
quines breus pinzellades d'algunes dades dels lampídids del món i de Catalunya, i després ja entrarem en detall de les espècies que tenim aquí a Catalunya. Doncs que al món hi ha unes 2.000 espècies de lampídids, que déu-n'hi-do, els insectes és un grup molt abundant, els coleòpters és un grup molt abundant, i dins dels coleòpters doncs, tenim els lampídids amb 2.000 espècies. A Catalunya, concretament, ara tenim 7 espècies, d'aquestes n'hi ha 6 autòctones i una al·lòctona. I aquesta espècie al·lòctona és el Fotigons immigrans, i aquí el corrector em juga males passades, que m'hi afegeix una T en el nom, que jo intento treure la T i el corrector me l'hi ha posat, perdoneu, és sense T immigrants. Doncs, i d'aquesta espècie, l'al·lòctona, és un misteri com ha arribat doncs, aquí a casa nostra, que ja en parlem una mica en detall d'aquesta espècie. I, en general, hi ha regressió de tota la biodiversitat i les cuques de llum també, però no hi ha dades concretes sobre quan està disminuint la biodiversitat, o concretament els lampíris, les cuques de llum, però sí que donarem alguna idea de si realment estan en perill d'extinció o no estan en perill d'extinció. I, a part d'això, també es desconeixen moltes dades del cicle biològic de les cuques de llum i de les cuques de Catalunya. En algunes es coneix poc. I, concretament, hi ha una espècie que és el Phosphanius hemipterus, que es coneix molt poca cosa, hi ha molt poques dades. Aquí us he posat aquest mapa que ens ha passat en Jordi Clavell. A partir de les dades que estan recollides a Biodiversitat Virtual, doncs són cites de qualsevol de les espècies de lampírids a Catalunya. Doncs de Phosphanius hemipterus n'hi ha molt poques, dues o tres només. I això que la gent es pregunta o diu, ara es veuen menys cuques de llum que abans, quins són els motius per què disminueixen les cuques de llum? Alguns motius són com altres espècies d'insectes o de qualsevol espècie, que és la destrucció dels hàbitats. En el cas de les cuques de llum, els pesticides, tant els que maten directament a les cuques de llum, com insectes, com escarabats, com bé els pesticides que maten els cargols, que són el seu aliment, com comentarem. Per tant, pot ser perquè o bé maten el seu aliment o perquè les maten amb elles directament. I la contaminació lumínica també la pot afectar, tot i que no ho tenim clar del tot, quina és l'afectació que té la contaminació lumínica. En té, però no sabem quin grau. I les cuques de llum, o els lampírids, són curioses per diverses coses. I una és la metamorfosi, com tots els insectes i com els escarabats, com escarabats que són. Doncs aquí ho posem, que són els lampírids. Són un grup d'escarabats. Els escarabats tenen metamorfosi i tenen aquest cicle complex doncs, de transformació, que a partir de l'ou surt una larva, que és diferent dels adults, les larves que no tenen ales, no poden volar, que ja veurem que mengen, que mengen sobretot cargols. Aquestes larves es converteixen en una fase estàtica, immòbil, que és la pupa, i de la pupa surten els adults, i aquí veiem una imatge doncs, dels adults, la femella i l'adult, que és, la femella encara s'assembla una mica a la larva, però és diferent. La qüestió és que tenen aquest cicle complex. I una cosa que sí que se sap és que algunes espècies de les que tenim a Catalunya no viuen un sol any, sinó que viuen dos anys. Sobretot les larves viuen dos anys. Els ous viuen uns dies, la pupa també uns dies, els adults poden viure unes setmanes a l'estiu, però les larves poden viure dos anys o amb estudis que hi ha d'Anglaterra, fins i tot tres. Aquí de Catalunya no ho sabem segur, dos sí, i segurament algunes fins i tot tres anys. I una altra curiositat de les cuques de llum, que això no passa ni amb tots els insectes ni amb tots els escarabats, però amb altres escarabats sí que passa, doncs a les cuques de llum presenten un dimorfisme sexual molt remarcable, molt destacat. I aquí veiem doncs, el mascle i la femella. En les cuques de llum autòctones, les femelles són més grans, no tenen ales i no poden volar. Per tant, les cuques de llum, les femelles, que són les que fan la llum, només s'arrosseguen per terra i són els mascles els que poden volar i els que han de detectar la llum de les femelles i les que van a buscar la femella. I la característica més important de les cuques de llum, i d'aquí el seu nom, és la capacitat que tenen de fer llum, que aquesta capacitat és especial perquè és una llum que es diu llum freda, que és molt eficient, que s'aprofita molt, comparat amb altres fonts de llum, aquesta és molt eficient.
I és una reacció química que es produeix dins del seu organisme, en els òrgans lumínics, i és una oxidació d'una substància que es diu luciferina mitjançant un enzim que es diu luciferasa. I amb aquesta reacció, doncs, que necessita energia i s'allibera la llum. I cada espècie té un patró diferent i aquí tenim doncs, una Nyctophila reichii, que és l'espècie més abundant a Catalunya, i aquí veiem la seva llum. Aquesta és el mascle de Photinus, que té aquí els òrgans de llum, que fan molta llum per lo petit que és. Aquesta és una altra espècie, que és la Lamproitha, Lamproitha mulsanthii, que es pot veure la llum per sobre i també per sota l'abdomen, també fa la punta de llum més gran. És a dir, que cada espècie fa una llum diferent, que això és el que permet als mascles identificar les femelles i trobar-les per l'aparellament, perquè la funció principal de la llum és l'atracció entre mascles i femelles. En general, les espècies autòctones són les femelles les que fan més llum, els mascles pràcticament ni en fan, i els mascles han de trobar les femelles. El Photinus, aquest que està aquí al mig, és el mascle, el que vola, que fa més llum. Les femelles poden volar, però solen estar més a terra i fan poqueta llum. I es comuniquen per poder-se trobar mascle i femella. Ja comentarem que fan pampallugues, la llum amb intermitència, i amb aquesta tenen un codi per trobar-se. I el que mengen les cuques de llum, aquí veiem algunes fotografies de larves. Les larves de les cuques de llum, dels lampírids, mengen cargols o llimacs. Aquí no tinc cap foto de llimac, però mengen, en general, cargols o llimacs. Però també hi ha alguna espècie, una que us he comentat que és molt rara, el Phosphanius hemipterus, segons la bibliografia pot menjar cucs de terra, i el Photinus immigrans, l'espècie al·lòctona, també, segons la bibliografia, menja cucs de terra. Tot i que nosaltres, com a grup que volem millorar el coneixement d'aquestes espècies, no tenim constància, no hem pogut encara trobar les larves. Aquest any intentarem, ara a partir d'aquesta Setmana Santa, farem un esforç per intentar trobar larves i poder conèixer millor el seu cicle biològic. L'any passat vam trobar una pupa, però larves encara no, però en principi, segons la biografia, mengen cucs de terra. I ara ja anem a veure quines espècies tenim a Catalunya i conèixer una mica algun detall més. Per tant, amb fotografies podem veure detall de la morfologia, mascles, femelles, el patró de llum, les larves. Aquí veiem la femella sencera. Aquí veiem, té els òrgans de llum, els té aquí baix, a darrere l'abdomen, que té dues franges, com veiem aquí. Té dues franges grans i dos puntets. Això és el patró de llum d'aquesta espècie, que no pot volar. Té uns petits èlitres, però no pot volar. I aquí veiem el mascle, que fotografia del Ferran Turmo, el mascle per la vista superior i vista ventral, on veiem que tenen uns ulls molt grans, els mascles, que amb aquests mascles són els que volen i han de trobar a la femella, doncs tenen uns ulls molt grans per detectar la llum. I aquí veiem la larva de la Nyctophila reichii, que és negra i que no té punts rosats en els segments. No té punts rosats, que això la distingirà de les lampiris, que tenen punts rosats. Per tant, les larves, la forma, la mida, el color s'assemblen molt, excepte amb aquests punts. Doncs això són característiques d'aquesta espècie, que aquesta doncs, menja cargols. I es pot trobar a l'estiu, des de juny fins al juliol, juny-juliol. Que després ara us ensenyaré la fenologia. Aquí és a partir de dades de biodiversitat virtual, això ens ho ha elaborat en Jordi Clavell, a partir de les dades que biodiversitat virtual ja porta molts anys recollint dades. Nosaltres ja vam començar l'any passat com a projecte concret dels lampírids, però ja hi ha dades recollides. I a partir d'aquestes dades veiem aquí un mapa on hi ha cites de lampírids. I aquí veiem la fenologia d'aquesta espècie, que és la més abundant de Catalunya. I el que aquí no està diferenciat, adults i larves. Els adults seria entre juny i juliol,
Les larves, com que viuen 2 anys, es poden veure durant tot l'any i a l'estiu, en el mateix moment que es veuen els adults, també es poden veure larves. Per tant, aquí al mig seria més adults i la resta de l'any serien larves. Que ara a la primavera, amb la bona temperatura, ja es veuen més actives, ja es veuen larves. I a la tardor, quan mentre fa bona temperatura, també es poden veure larves. A l'hivern, que fa més fred, se'n veuen poques, solen estar hivernant, amagades sota terra, sota les fulles, sota pedres, però si fa bona temperatura, se'n poden veure. En llocs que no glaci, que no faci fred, hi ha cites, es poden veure durant tot l'any. Això és l'Anitophila rechi. I ara anem a l'Empiris noctiluca, que aquesta, bueno, aquí està posat junt a la mateixa diapositiva, perquè fins al 2008 només hi havia a Catalunya una espècie de l'Empiris noctiluca. Bé, era l'Empiris noctiluca. I el 2008 els taxònoms van decidir diferenciar-ho en 2 espècies a nivell europeu. Van separar o distingir l'Empiris noctiluca i l'Empiris ibèrica. Que això ens ha complicat l'existència, la vida dels que estudiem les cuques de llum, perquè la diferenciació és complicada. No és fàcil distingir-ho. I sobretot també per la gent que no està tan habituada encara és més difícil. Per tant, a l'hora d'identificar, en molts casos, només podrem dir que són l'Empiris, el gènere. Com que és difícil distingir les 2 espècies, però bé, de moment hi ha aquestes 2 espècies a nivell científic i, tot i que a la pràctica, moltes vegades no les podrem distingir. Aquí veiem un adult i un mascle, que veiem la diferència de mida, de forma. Veiem els ulls grans de l'Empiris. I a diferència de la nictòfila que hem vist abans, que era molt blanca, aquesta és més marronosa, els segments són més marronosos i entremig hi ha aquest color més clar. I aquí veiem la larva, que hi ha els punts que us deia abans, que en els extrems dels segments té aquestes taquetes que identifiquen a la Lampiris, el gènere Lampiris, i distingeix de la nictòfila, que no té aquestes taques. Segons els entesos, la Lampiris ibèrica té més unes taques rosades i té alguna altra característica difícil de distingir. I jo, la veritat és que encara no domino prou per poder distingir sempre amb exactitud. I la veritat és que hem parlat amb especialistes de Lampiris, els que fan el seguiment a nivell espanyol, i un especialista que viu a Bèlgica, que coneix moltes cuques de llum, que ens van dir que també, a vegades, ells tampoc no podien distingir-ho al 100%. Per tant, és un problema que no es pugui distingir bé a nivell d'espècie, sempre, però vull dir que ni els especialistes sempre saben distingir les 2 espècies. I aquí veiem el patró de llum, també, que hi ha 2 franges i 2 puntets. I aquesta també menja cargols. I aquí veiem la distribució, les dades conegudes, no, això no vol dir que sigui la distribució exacta, sinó les dades que hi ha fins ara d'aquestes 2 espècies, o sí, de l'Empiris en general, que hi ha aquestes 2 espècies. I la fenologia, tot i que si mireu els números, abans arribava a un màxim de 60, ara és números més petits, aquesta no hi ha tanta abundància, tot i que pel territori està molt distribuïda, però la quantitat que es troba és més petita. També es troba al llarg de tot l'any. Els adults es poden trobar des del juny fins a l'agost, en aquest cas s'han trobat adults fins a l'agost, i les larves també es poden veure durant tot l'any. L'any passat, en un mateix moment, en un mateix dia, vaig trobar una parella de les fotografies que he passat abans, doncs del mes de juliol, dels adults reproduint-se, aparellant-se, i una larva al costat a pocs metres. Les larves es poden veure al mateix moment, tot l'any. I veiem més espècies. Una altra és el gènere Lamproïtha, que hi ha la Lamproïtha mulsanti, que és la més abundant d'aquest gènere a Catalunya, i la Lamproïtha paulinoi, que hi ha poques cites a Catalunya, i esperem doncs, que ara, amb l'impuls que puguem donar amb aquest projecte d'estudi dels Lampiris, hi hagi més cites i puguem ampliar el coneixement de totes dues i que surtin més cites de l'Lamproïtha paulinoi. Aquí les fotos he posat només la Lamproïtha mulsanti. Aquí veiem una femella
I aquí veiem el patró de llum vista per sobre. Es veuen aquests puntets, les altres que hem vist fins ara només es veia pel dors, per sota de l'abdomen, però aquesta, vista des de sobre, es poden veure punts de llum i, si girem l'abdomen, doncs es veu un punt de llum més gran. I aquí veiem una larva, que les larves també es poden fer una mica de llum, això amb espècies anteriors també, i aquesta també pot fer uns punts de llum, vull dir que les larves en algun moment poden fer una mica de llum, però les que fan més quantitat de llum doncs són les femelles. I aquesta és l'espècie que hi ha molt poques cites, n'hi ha alguna, se sap que existeix, però hi ha molt poques dades, i us he posat aquesta foto que he trobat d'una altra base de dades de biodiversitat. I esperem doncs, que amb aquest projecte puguem ampliar la informació, les cites, i puguem estudiar-ho millor. I ara hem vist les espècies autòctones que tenim a Catalunya, per donar-ho a conèixer una mica quines hi han. I aquesta és una nova espècie que tenim a Catalunya des del 2016. Com a mínim hi ha informació segura de que hi és des de 2016. I aquesta és diferent de les altres, és d'origen americà, perquè el gènere Photinus aquí a Europa no hi era, i és un gènere que es troba doncs, al continent americà. Allà hi ha moltes més espècies, hi ha més gèneres que no pas a Europa. I altres Photinus estan a Amèrica. I és curiós que quan es va citar, es va estudiar, es va veure que no coincidia exactament amb cap espècie que hi havia a Amèrica. A Amèrica hi ha molts Photinus, però no n'hi havia cap igual i la van batejar com a espècie diferent. Photinus immigrans. És diferent dels gèneres que hi ha a Amèrica. I aquí veiem un mascle d'aquesta espècie. Aquí hi ha la femella, que és una mica més gran. I aquí hi ha el mascle. I aquí, aquests, els dos volen. No són exactament iguals. El dimorfisme sexual, en aquest cas, és petit, perquè semblen molt. En canvi, les espècies autòctones, la majoria, hi ha un dimorfisme sexual molt més gran. Però els dos poden volar. De moment, pel que hem vist l'any passat, sembla que els mascles volen més, les femelles no volen tant, estan més quietes al terra, esperant els mascles, però sí que tant uns com els altres poden volar. I aquí veiem la pupa d'aquesta espècie, que vam trobar una l'any passat, i aquí hi ha el mascle vist per sota, i veiem que això li he posat LED, perquè aquest individu, aquesta espècie, fa un centímetre més o menys de llargada, una miqueta més. És molt petit, però aquest punt de llum doncs és molt intens. Fa molta llum, per això li he posat LED, aquest òrgan lluminós que tenen. Doncs fa molta llum per la mida petita que tenen. I més dades. Aquí veiem una fotografia que és nocturna, però està feta amb exposició i per això sembla que sigui de dia. I la curiositat, una altra de les curiositats que té aquesta espècie és que allà on n'hi ha molta quantitat, que és una altra diferència de les espècies autòctones, que quan se'n troben se'n solen trobar poquetes, però en canvi d'aquesta, allà on es troben a desenes, centenars o fins i tot a milers. I aquí veiem diferents puntets de color groc, que és doncs, amb un hort. I aquesta espècie es troba en camps de regadiu de blat de moro, d'alfals o mors. Com que menja cucs de terra, i suposo perquè hi hagi més cucs de terra, és en llocs de regadiu, i de moment l'hem trobat en camps de blat de moro, però també alfals o alguna altra planta, i a mors doncs, també s'ha trobat, com és aquest cas de la fotografia, doncs, que és a Monor, que hi ha diferents tomaqueres, mongeteres, i aquí al costat també hi ha blat de moro, però no es trobava només en el blat de moro, sinó que es trobava per tota la zona d'hort i els voltants. I d'aquesta, que, com us he dit, la primera dada que tenim és del 2016, de la zona de Sant Joan de Mollet, pel Gironès, i a partir de les dades que s'han anat recollint en diferents bases de dades i, sobretot, també, hem de dir, la col·laboració
del Servei d'Espècies o de la Bústia d'Espècies Invasores del Servei de Fauna i Flora de la Generalitat, a través d'en Sis Comanyes, que ja ens ha passat les dades que tenia. Hem recollit, hem ajuntat amb dades que hem recollit nosaltres en diferents fonts i a partir d'aquestes dades, doncs, en Diego Gil Tapetado ens va elaborar aquests mapes i veiem com ha anat augmentant i s'ha anat distribuint. El 17 ja es van trobar més localitats, a Avinyonet de Puigventós, a l'Alt Empordà, a la Garrotxa, per Mieres, i s'ha anat estenent que, clar, segurament aquests tres punts no és que saltessin potser de cop, sinó que potser es van estenent, però aquell any només van detectar tres punts, però el 18 es van detectar més punts, el 19 moltes més zones, i l'any 2020 s'ha detectat en moltes zones, podríem dir, a totes les comarques de la demarcació de Girona. Tant a la Selva, Baix Empordà, a l'Empordà, la Garrotxa, Gironès... Per tant, a totes les comarques de la demarcació de Girona. I aquí són, clar, els punts que s'han trobat, això no vol dir que els punts que hi ha entremig no n'hi hagi, sinó que de moment no hi ha constància. Però bueno, esperem que doncs, a través del projecte podem anar aprofundint en el coneixement i que podem completar doncs, tota la distribució i veure si va augmentant més o no, que per de moment el que estem veient és que en pocs anys s'està estenent moltíssim. I de l'any passat, en el conjunt de les dades que vam recollir, que ara us explicaré com ho fem per recollir les dades, demanem que les introdueixin en base de dades de biodiversitat, que ara us explicaré, que són o aquesta, iNaturalist, o biodiversitat virtual que us he explicat, les que vam recollir també a través d'un formulari propi, per la gent que no li vagi bé entrar en base de dades, hi ha un formulari, doncs les vam entrar en aquesta base de dades iNaturalist i aquí veiem els punts, aquest mapa de l'esquerra, són els punts que vam recollir nosaltres directament i el mapa de la dreta són totes les dades que hi ha entrades en aquesta base de dades de totes les espècies, de les 7 espècies de l'Empíritz. I el que es pot veure que hi ha l'Empíritz en diferents llocs i que en el litoral hi ha més punts, que això no vol dir que només o que n'hi hagi més aquí, sinó que està més estudiat. Segurament que hi ha una relació entre la densitat i les dades que surten aquí, però potser en altres zones ja està menys mostrejat i per això hi ha menys punts. Però segurament també ens dirà que hi ha menys densitat. I també idees a partir del que hem vist en aquest primer any, aquest primer estiu, que clar, és només un any, per tant, no són proves concloents, però almenys amb aquestes dades que tenim d'aquest primer any, doncs ja s'ha trobat poblacions importants d'algunes espècies autòctones, com l'Anictòfila reichi, a la zona de Tarragona, en algun lloc concret, s'han trobat poblacions importants, ens han donat informació de que alguna localitat o en un lloc concret, en una casa, doncs a partir de la llum exterior, hi arribaven centenars de mascles. Al llarg de diferents dies, durant l'època en què els adults estan actius, doncs hi arribaven mascles atrets en les llums que hi havia a fora de la casa. I, per tant, clar, si hi ha molts mascles, en teoria hi han d'haver al voltant les femelles. I aquí ve el dilema de la contaminació lumínica, que aquí és una prova de que la llum atrau els mascles i que no van a les femelles i alguns es moren allà mateix, per tant, aquests no reprodueixen, però l'espècie no ha pas desaparegut. Per tant, té efecte, però no sabem quina implicació té. I d'aquesta mateixa espècie, per exemple, també es va trobar moltes femelles dins d'una urbanització de Torredembarra. Per tant, a sota dels garrofers que quedaven al mig de l'urbanització hi havia bastantes femelles. Allà no van veure mascles, només femelles. I com que és una urbanització, hi ha fanals, per tant, hi ha llum. Les femelles fan una petita llum a sota els garrofers i si continuen allà vol dir que almenys algunes sí que reprodueixen. Per tant, tot i que hi ha llum a l'urbanització, continua l'espècie dins de l'urbanització, per tant, vol dir que s'han de poder reproduir. Per tant, això de la condició lumínica haurem d'aprofundir, haurem de definir una estratègia per veure quina implicació té
la contaminació lumínica i com afecta les poblacions. I de l'Empiris, doncs, per exemple, a Osona hem detectat un lloc on hi ha desenes d'individus, quan normalment aquesta espècie sol ser individus molt solitaris o més solitaris, de femelles, però en un lloc hem trobat desenes, vull dir que també no està en perill de desaparició o d'extinció. Si trobem localitats on hi ha bastants individus i amb les dades que tenim que s'han trobat per tot el territori, almenys podem dir que sí que estan en regressió, però no podem dir que estiguin en perill d'extinció. Això també ho diu aquí el segon punt. I, clar, com a poblacions importants, tenim els fotígons immigrants, com he dit, allà on es troba hi ha desenes o centenars. Abans de l'aparició d'aquesta espècie, la més abundant era Nyctophila reishi, però ara, potser, clar, l'espècie més abundant a Catalunya ha passat a ser aquesta, el fotinus immigrans. I amb aquest, clar, hi ha, per una banda, fotinus immigrans és una espècie al·lòctona, no és pròpia, i creo aquesta una mica de controvèrsia perquè tenim les espècies autòctones, però aquesta, de moment, com comenta aquí en el tercer punt, de moment no hi ha proves de que afecti negativament a les espècies al·lòctones. Que a prop, l'any passat, en algun lloc vam localitzar els fotígons immigrants, però molt a prop, a pocs metres, vam trobar diferents individus de l'Empiris. Per tant, no estaven els Lampiris, no havien desaparegut perquè hi hagués el fotinus, que això és millor, és un bon senyal que fotinus no provoqui la desaparició, tot i que hem d'anar continuant estudiant a veure com pot afectar. Però podria ser que hi hagués una coexistència de les diferents espècies del fotinus amb les espècies autòctones i que això seria bo, millor, seria bo pels lampírids, sobretot pels autòctons. I a través dels mapes que us he ensenyat abans, de moment el que veiem és que les observacions no són uniformes pel territori, que ara caldrà veure allà, a partir d'aquest estany i els propers si és per falta d'estudi o perquè realment doncs, les poblacions són molt dividides. Però amb això, de moment, amb les dades que tenim, no es pot confirmar res. I anem avançant. Després, al final, deixaria temps una mica per preguntes, per debat. Breument, veiem que les cuques de llum, que són molt atractives, atrauen a la gent pel fet de fer llum, tenen molts noms. Allà dels països catalans, nosaltres diem cuques de llum, però no anar canviant de nom, però hi ha molts noms, sobretot després de cuques de llum, potser un altre molt fet servir, que es fa servir molt, és lluernes, i potser també a les illes es fa servir més lluernes, però, com veieu aquí, hi ha molts noms que es fan servir arreu dels països catalans. I de cara a aquest 2021 ja ens hem proposat alguna sèrie de coses i una de les coses és elaborar fitxes per facilitar la identificació de les espècies, com que hi ha diferents espècies. Hi ha, per exemple, les lampiris o les lamproïces que pot costar una mica d'identificar-les, doncs mirarem d'elaborar aquestes fitxes per identificar-les millor. Anirem fent difusió del projecte d'aquest grup Cuca de Llum per augmentar el nombre d'observacions i anar millorant el coneixement de totes les espècies que tenim. I anar fent seguiment dels fotinus immigrants per conèixer millor el seu cicle biològic i a veure com va evolucionant i com es va la seva distribució doncs a Catalunya. I us acabo de dir fa un moment també tots els noms. Una de les idees que tenim, que ho vam pensar-ho l'any passat i aquest any volem anar-ho avançant, que és a cada una de les espècies que tenim donar-li un nom en català. Jo abans només us he parlat del nom en llatí, el nom científic, perquè encara no hem proposat cap nom, tot i que en altres idiomes hi ha noms i és molt possible que el nom que nosaltres li proposem sigui semblant al d'altres idiomes, però proposarem un nom per cada espècie, un nom en català. I a les Illes Balears tenen una espècie que a Catalunya no tenim, que és la Nyctophila heideni, que s'assembla a la Nyctophila reishi que tenim nosaltres i que també proposem un nom per aquesta espècie. I així hi haurà nom, proposem un nom en català per totes les espècies dels països catalans. I
també el que volem proposar aquest any, mirar de fer rutes guiades per difondre més les cucs de llum, per ensenyar-les, que, com que són atractives, el que deia abans de la seducció ambiental, aprofitar les cuques de llum perquè la gent les conegui més, i doncs, ensenyar tant les autòctones com també el Photinus immigrans, que és molt atractiva visualment, com que després us ensenyaré. I de les bases de dades, aquest any passat vam fer servir, sobretot, Videosap Virtual i Naturalist, i aquest any següent les continuem fent servir. Són bases de dades que la gent que és més naturalista ja les coneix, les fa servir per entrar a les observacions de qualsevol espècie, nosaltres, en el nostre cas, dels lampírids, i us he ensenyat dades que hi havia entrades a Videosap Virtual, us he ensenyat dades que hi havia a iNaturalist, i també hem demanat que poder entrar dades a Ornito, que és una base de dades que es fa servir molt pels ornitòlegs, depèn de l'Institut Català d'Ornitologia, i ho fan servir molt els ornitòlegs, però també, des de ja fa anys, a part dels ocells, s'hi poden entrar les orquídies, altres espècies vegetals i d'insectes, també els lepidòpters, els ortòpters, ja s'hi poden entrar. I ara hem demanat que també es puguin entrar els lampírids, però el fet d'entrar un nou grup és un procés una mica laboriós i no sabem quan serà operatiu. Ho hem demanat i esperarem a veure, confiem. No sabem si per aquest any podrà ser o un altre any, però bé, esperem. Perquè com que hi ha molta gent que les fa servir, aquesta base de dades, estaria molt bé per facilitar l'entrada de dades de la gent que fa servir aquesta base de dades, doncs si també pot fer servir pels lampírids, ser una altra font d'entrada. I després nosaltres la feina és ajuntar les dades dels diferents llocs per poder fer doncs, l'estudi o el seguiment de les espècies. I per participar en el projecte, les dades es poden entrar, com he dit, en les bases de dades d'abans, però si algú no té el costum d'entrar les dades amb aquestes bases de dades, tenim una web que tenim un domini propi, que aviat tindrem la informació amb aquest domini propi. L'any passat teníem aquesta web amb el WordPress, on hi ha un formulari que encara funciona. Mentre no tinguem la nova web operativa, funciona aquesta de WordPress, on hi ha un formulari on es pot entrar la foto i les dades de la localitat, l'hora. I també es pot contactar a través del correu electrònic per enviar informació o si es troba, com direm, després, si s'entra les dades a les bases de dades, es pot enviar un correu per confirmar que s'ha enviat i nosaltres tenim la constància i facilitar el trobar la informació a les bases de dades. I també per estar en contacte amb el grup, hem fet un grup de Facebook on hi ha molta gent per demanar dubtes, per intercanviar informació, per si algú no té clar alguna espècie, doncs allà la pot penjar i la podem assessorar. I després clar, tenim un grup de coordinació del grup de Cuca de Llum, que si algú està molt interessat, doncs el grup és obert, no és un grup tancat, per tant, ens pot enviar un correu electrònic i, doncs, a part d'estar amb el grup de Facebook, pot estar amb el grup de coordinació del projecte. Bueno, espero que hagi quedat clar la manera de col·laborar, però si no, podeu demanar-ho després i entre els que som aquí, que som uns quants del grup, aclarirem els dubtes que hi hagi. I tot i que portem en pocs mesos, encara no un any, doncs tenim diferents suports a col·laboracions. Des d'ahir mateix, ahir ens van confirmar que es va reunir la Junta de la Institució Catalana d'Història Natural que ens han acceptat com a grup de treball, això vol dir que tindrem el seu recolzament i, per tant, bueno, és un bon suport tenir aquest recolzament. I des del principi, al cap de poques setmanes d'estar en funcionament, vam contactar amb el Servei de Fauna i Flora de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural a través d'en Sis Comanyes i que ens han compartit dades. Per tant, tenim bona col·laboració per anar compartint informació, fent seguiment d'aquesta espècie al·lòctona. I també, de seguida, quan vam començar, vam veure que hi havia aquest projecte, Gossanes d'Ús, a nivell de tot l'estat espanyol, que també tenia dades de Catalunya, per tant, hi estem en contacte, i ells porten més anys i són més coneixedors i per l'hora d'identificar les espècies, doncs, ens ajuden.
I hi ha la col·laboració de BitFab Virtual. Hi ha en Jordi Clavell, que des del principi va ser també un dels primers d'estar amb el grup, i ell està a través de l'associació que porta aquesta base de dades i doncs, ens ajuden a elaborar els mapes i elaborar les dades. I també l'any passat ens vam posar en contacte amb el grup de França, l'Observatoire des Verts Luisants et des Lucioles, i el fet curiós és que, com vam veure que s'estenia tant i que arribava doncs, a la frontera, els vam escriure un correu electrònic dient-los que estiguessin alerta, que estava estenent i que podia arribar a França, i ens van contestar que ja havien detectat la primera població i ara doncs, estan ja preparant una publicació per anunciar-ho, que doncs, a part de Catalunya doncs, ja ha arribat a França. Ara falta veure aquest any on es confirma, on s'ha estabilitzat l'espècie, perquè pot ser que a l'estiu l'espècie s'estengui però que no s'hagi consolidat, no s'hagi reproduït. Ara hem de veure aquest any, a veure quin territori té i com evoluciona també com es va reproduint i on consolida el territori. I també, doncs, a través de Sis Comanyes, ens ha dit que ens afegiran en l'aparador virtual de Ciència Ciutadana i Natura, com a grup de Ciència Ciutadana que som, que és un aparador on hi ha tots els grups de Ciència Ciutadana de Catalunya i que està dins de la web del Departament de Territori i Sostenibilitat. I ara ja anem acabant la presentació i per poder millorar l'estudi dels lampírids, de les cuques de llum, conèixer més coses, la distribució, la distribució de les espècies i l'abundància de cada espècie, necessitem recollir més dades a través de les bases de dades o directament al nostre correu i demanem doncs, a totes les entitats ecologistes o ambientalistes, com l'ADEN que ens ha convidat a presentar-ho, demanem a totes les entitats que facin difusió als seus socis i a través de les xarxes, perquè i tots els naturalistes, que són els que estan més en contacte, que trepitgen el territori, que fan estudien diferents grups, doncs que si detecten doncs, lampírids, cuques de llum, que ens avisin a través dels diferents canals que he comentat, doncs demanem a les entitats que en facin difusió i els naturalistes també que en facin difusió. I també, com que les cuques de llum és un grup atractiu, com ja he comentat un parell de vegades, doncs creiem que és un tema que es pot treballar en cas de colònies, escoles de natura o des d'esplais i grups escoltes amb els nens. Es pot treballar ensenyar les cuques de llum i alhora els demanem doncs, que també ens aportin dades, si en troben, per anar recollint, com que hi ha molts grups escoltes pel territori, o esplais, doncs que ells poden ser també una font d'entrada de dades important, a part de que faran una funció de sensibilització de la mainada sobre les cuques de llum i de retruc els insectes i la biodiversitat en general. I després també volem fer difusió més amb espais naturals, en parcs naturals, agents rurals, guardes de bosc, i també creiem que podria ser una font de dades als pagesos que estan també al territori, doncs, en els seus horts, al costat de les seves cases, si ho detecten, si ens passen la informació, en conjunt, amb tots aquests punts que hi ha aquí, podria ser una font de dades important. La idea és que, quanta més gent millor, aporti les observacions que faci. I la manera de col·laborar, abans us he dit això de les bases de dades, i l'important és que hi hagi una foto per identificar l'espècie. Per això demanem que tothom que vegi una cuca de llum que faci fotos on es vegi bé. Clar, si són adults que fan llum, sol ser de nit, per tant demanem que com a mínim hi hagi alguna foto en flash per poder identificar, sol ser una femella o si és un mascle, però que es pugui identificar bé. A vegades les larves es poden veure de dia i ja no cal la flash, només amb la foto de dia ja es veu bé. I el que sí també, a vegades hem vist gent que ens envia una foto on només es veuen els òrgans de llum de nit i això no ens serveix per identificar l'espècie. Està molt bé per poder conèixer bé els patrons de llum, tenir alguna foto dels òrgans de llum, però a part dels òrgans de llum necessitem alguna foto de l'exemplar sencer. Per tant, si és de nit, farà falta el flash. I, per tant, pot ser més d'una foto, alguna que es vegi tot l'organisme, tot l'individu, i alguna pot ser dels òrgans de llum. I doncs, aquestes fotos, o bé penjar-les directament a una de les bases de dades que us he dit, o bé amb el formulari,
o bé enviar-ho per correu. I que això diu aquí el formulari. Ah, perdó, aquí el que no, no he explicat bé. És pujar-les a les bases de dades i enviar un correu per informar-nos que s'ha pujat a les bases de dades. I, doncs, com he dit abans, si algú no té el costum de fer servir bases de dades, doncs pot omplir el formulari directament. Espero que ara ja quedi més clar. I, a part de col·laborar enviant informació, enviant, omplint el formulari o penjant fotos, ens poden seguir. Aquest primer, hi ha tots els enllaços junts, però tindrem aquesta web i també som presents a Instagram, a Twitter, a Facebook, per anar fent difusió del projecte i anunciant novetats. Doncs aquí ens podeu trobar, seguir. I ara, amb això ja acabo, i així es deixar temps per si hi ha preguntes. I aquí he posat un vídeo del Photinus, que és aquesta espècie al·lòctona, que a mi també em crea una certa contradicció, perquè és una espècie al·lòctona. De moment no podem considerar que sigui invasora, perquè no veiem efectes negatius, però podria ser potencialment invasora. Però, per contra, és una espècie que és espectacular de veure, que recomano a tothom, com a naturalista o no, de veure-ho. Ja que la tenim, doncs gaudiu-la. I us passo aquest vídeo que no té res a veure el vídeo amb la realitat. S'ha d'anar a veure en directe, perquè no té res a veure, però de moment és una petita mostra d'espectacular que és, que fixeu-vos aquí que es veu, que la pantalla no es veu tan bé, es veuen punts de llum, que aquí hi ha desenes o potser algun centenar d'individus, que aquests són els mascles volant, o bàsicament serien els mascles volant que van fent la llum amb intermitència. Les espècies autòctones estan quietes al terra, fan una llum fixa, i en canvi aquesta espècie doncs, fa intermitència i és molt espectacular de veure. I doncs, amb això acabo l'explicació, la presentació del nostre projecte. Espero que hagi quedat clar, us hagi agradat. I moltes gràcies. I ara, doncs, amb això, descomparteixo pantalla i si hi ha doncs, preguntes, podem obrir un torn de preguntes. Sí, moltíssimes gràcies, Simon. Ha sigut un plaer. Jo crec que, a més, ha sigut com conèixer un projecte que neix ara, no? I que realment és com tan petit i de cop i volta es pot fer tan gros perquè hi ha com molta gent, no? Que realment és el que deies, no? Les cuques de llum. És una espècie que és cridanera, que la gent li crea curiositat i jo crec que hi ha molta informació darrere i que ens falta també molta informació. Sí. Això que és important també, aquest aspecte que deies, no? De fer una crida també a les entitats, a la gent naturalista, a les escoles, de dir, tenim una espècie, òbviament moltes de les espècies actualment que sabem que estan caient, vull dir que la nostra biodiversitat, que tenim problemes i n'estem perdent, però bueno, fer una mica, no?, parar la visió a les cuques de llum i dir, ei, necessitem més informació, així que, òbviament, tot el que sigui ciència ciutadana, benvinguda, sí. I sí que tenim preguntes. Aquí ja han començat a fer preguntes al xat. Una pregunta, perdó. Has descompartit ja la pantalla bé? Ara ja es veu? Sí, ara et veiem perfectament. I jo us convidaria a... així que les persones que heu fet la pregunta, si voleu, la podeu fer directament vosaltres. Us connecteu la càmera i així ho també ho fer. MJ Vera, no sé si estàs per aquí, crec que sí. No sé si la vols fer tu, vols connectar la càmera. Si no, a veure, no sé si està per aquí. Bueno, si no te la faré, mira, comentava. Aquesta nova espècie se sap si competeix amb les altres per menjar un altre animal, per exemple. Ho he comentat una mica. Les espècies autòctones, la majoria mengen cargols o llimacs i aquesta espècie, en principi, segons la bibliografia, menja més aviat cucs de terra o altres petits invertebrats. I, per tant, si és així, en principi no hi haurà competència. Però, clar, això ho hem de confirmar-ho, perquè això és la bibliografia. Clar, aquí després la Mireia acompanya la pregunta una mica amb el fet que al ser una espècie al·lòctona, no? Vull dir, òbviament ens falta informació i encara no podem dir que sigui invasora. Pregunta si podria esdevenir una plaga agrícola. A veure, clar, per als conreus no els afecta perquè no es menja les plantes del conreu. He dit, sobretot, camps de blat de moro, no afecta el blat de moro
o a l'alfals, o a l'hort, les plantes de l'hort, no. I si menja cargols, una mica, les altres espècies, poden controlar una mica la població de cargols, no afecten. I aquesta, que si menja cucs de terra, en principi, no ha de ser negativa pels conreus. Al terra convé que hi hagi cucs de terra. Això hauria de veure si, clar, si féssim disminuir molt la població de cucs de terra o d'altres insectes o d'altres animals invertebrats al terra. Està clar. Sí. Clar, està clar. Veuríem una... O sigui, llavors sí que es podria veure, no? Vull dir, encara potser ens falta molta informació perquè aquestes primeres observacions d'aquesta espècie al·lòctona deies que era de l'any 2000... La primera és 2016. Clar, és 2016. I d'una base de dades, vull dir, trobada de... A veure, el servei de la bústia d'espècies invasores, ara no recordo de memòria quin any va ser el primer, però vull dir que hi ha naturalistes que el 2016 ja la van trobar. I no sé si hi ha per aquí en Narcís Vicenç, però hi ha en Narcís Vicenç que ell també ja el primer any, el 2016, l'ha de veure. Vull dir que hi ha gent coneguda que la va veure el primer any. Llavors ja sabem més. El que no sabem si ja hi era abans. Clar, el 16, segur. Clar. No sabem si hi era abans perquè tampoc hi havia aquesta informació. Sí, també no ho he explicat abans. Només en un moment he dit que és una incògnita com ha arribat. No se sap com ha arribat fins aquí. La sospita és que potser a través dels gardens que porten plantes de tot arreu, podria ser que amb la terra que va, amb algunes plantes hi podria haver larves i potser a partir de les larves sortissin els adults i s'escampessin. Però no hi ha cap prova d'això. Clar, a dia d'avui, aquesta informació a vegades és seguir, no? Aquesta cadena, no? Aquesta línia d'on ve, aquesta traçabilitat, no? De dir, com s'ha arribat aquí és una mica a vegades complicat. Està clar que segurament, vull dir, és l'acció humana, però... Sí, ja intervinguem. Això... L'espècie humana ja hem intervingut segur. Exacte, llavors. No sé si hi ha més preguntes. Ai, Amàlia, sí, la xerrada... És que ha arribat tard a la xerrada. La xerrada l'estem gravant, així que en un parell de dies la tindrem penjada. No sé si algú més vol fer alguna pregunta. Dono un pas. Mireia, has cap la mà? Sí, Mireia, endavant. Sí, la pregunta és, clar, deies, aquesta espècie no... aquesta espècie no existia a Amèrica. Llavors, què és, una hibridació? No ho sé. La veritat és que és una incògnita, però els exemplars que van agafar i que van estudiar i van contactar amb un especialista de l'Empírits de Mèxic, americà, que coneixia el gènere Photinus, i al comparar-ho amb les espècies d'allà, no coincidia en cap espècie. I per això van decidir batejar-la, donar-li un altre nom, una espècie diferent. I no sé, la veritat és que és estrany. Jo ho vaig demanar amb entomòlegs i m'han dit que no és el primer cas que això passa. Però és estrany. Però amb altres grups ha passat. Espècies noves que han aparegut en un territori i que s'han definit com una espècie diferent de les espècies del territori originari. No sé com és possible, això. És molta informació que encara hem de seguir treballant, no? I estudiant una mica. Llavors, jo crec que és una mica el fet del que comentaves, el ser un projecte com el nou, obrir, que la gent investigui, que hi hagi molta més gent implicada, no? Vull dir, jo crec que és a partir d'aquí, sobretot, tenir la sort de la ciència ciutadana, que crec que és una forma d'implicar i d'obtenir més informació, bàsicament, i que no fa falta que sigui ser el gran científic, el gran biòleg, sinó que qualsevol persona pot participar-hi i jo crec que és essencial. I, a veure, el fet que això que falti informació també és una motivació, és més motivador, és un repte per anar aconseguint la informació i anar resolent dubtes, els que es puguin, no sabem quins podrem resoldre. Sí, i a més això, vull dir, la gràcia, jo me'n recordo quan escrivíem l'entrada, de quan fa que no veus una cuca de llum. Vull dir, fins i tot us ho pregunto aquí, que potser som uns quants ara, quan fa que no veieu una cuca de llum. Realment, molts cops està clar, veiem, molts de nosaltres vivim a ciutats, a vegades ens hem d'allunyar de certs llocs i que en podem trobar en els entorns propers, els entorns naturals que tenim per aquí al Vallès, però sí que és cert que fa temps, no? Que potser si no t'hi fixes, si no pares a mirar-te, llavors penso que és una espècie molt atractiva i que realment aquest
fet pot ajudar a dir, ei, per què no ens animem, no? A dir, ni que sigui, doncs, està clar que hem d'explicar que facis una foto a la part lumínica, doncs no ens dona molta més informació, i sinó que necessitem una miqueta més aquesta foto, aquesta imatge de si és femella, de si és mascle o no. Així que, bueno, és una mica dedicar-s'hi. Sí. També aprofito per comentar això que deies, com fer que no les veiem. La idea que de crear aquest grup també va sortir perquè hi va haver gent que va dir aquest any estic veient més cuques de llum que altres anys. Ja va ser el mes de juny, el juny de l'any passat, va dir estic veient més cuques de llum. Perquè molta gent diu això, fa molt temps que no veig cuques de llum, o abans, quan era petit, en veia moltes i ara no en veig. I també allò que molta gent diu és que estan desapareixent, no se'n veuen, i va ser quan vam parlar. A veure, realment, s'estan extingint o s'estan extingint? A veure, fa falta dades. Dic, doncs va, posem-s'hi a estudiar-les, a fer un seguiment, a veure realment si s'estan extingint o no. I, bueno, i arrel d'això, doncs, aquí estem. Mira, vull dir, tot el que sigui una inquietud d'aquest estil, endavant, eh? Benvinguda sí. Siguin. Roser, com has fet una pregunta? No sé si Roser la vols fer tu o la te la llegeixo. Jo no en tinc problema, ja ho saps, eh? Però si no, també us convido a que li podeu fer vosaltres. Però la Roser pregunta, heu parlat en el grup de la possibilitat de crear un espai o zona de protecció de cuques de llum al peu del Pedraforca? Imagino que és... A veure, estem en contacte amb una persona que ho ha ofert, això. Però hem de veure-ho, perquè primer hem de veure quines són les mesures que poden necessitar les cuques de llum de protecció i això ho anirem treballant a veure si pot ser interessant crear llocs com petits santuaris o jardins de cuques de llum, que és una possibilitat, uh-huh. Que ho estem estudiant. Sí, no? I aquests espais, no? de biodiversitat, sí. Espais on no tothom pot accedir, vull dir que realment sigui totalment, no? Ja no només per les cuques de llum, jo crec que és essencial com per moltíssimes espècies, no? A dir, generar aquests espais, no? Per protegir la biodiversitat. La Mireia ens fa una pregunta, que on hem d'anar-les a buscar, les cuques de llum? Mm-hmm. A veure, clar, no totes les espècies es troben al mateix lloc, però en molts casos al costat de camins, al costat d'horts, al costat de camps, als marges de camps, llocs amb herba, és llocs on es solen trobar diferents espècies. Jo no ho he dit tampoc de la presentació perquè no és sempre igual ni totes les espècies igual, però en general és això, al costat de camins, al costat uh-huh. d'horts, a marges de camps, o, en el cas de la Nictòfila Reci, que l'estiu passat vaig trobar a sota de garrofers, a les herbes al voltant dels garrofers, doncs allà hi havia aquesta espècie concreta. Hem de tenir algun tipus de... o sigui, òbviament, una mica de sensibilitat i observació, però... Tens un punt o creus, ens dones alguna pista de dir, ei, doncs si tens aquesta en unes hores concretes, potser... Sí, això sí, és a la que es fa fosc, comencen a fer llum. Les primeres hores de la nit ja va bé, quan es comença a fer fosc. És a dir, que no cal anar-hi molt tard a la nit, sinó quan es comença a fer fosc ja... Ja en podríem trobar, sí, eh? Sí, i clar, el Photinus immigrans, l'espècie al·lòctona, també a la que es fa fosc, és en un moment de no veure'n cap, a començar a veure uns quants punts i en pocs minuts és l'explosió de puntets lluminosos intermitents. Això no passava. Sí, sí, és superguai. I després també fa un cicle d'una hora i mitja, dues hores, que va augmentant i després comença a disminuir perquè els mascles van baixant a buscar les femelles al terra uh-huh. i, per tant, sí, al cap d'una hora, una hora i mitja, ja va disminueix bastant. I en aquest cas, del Photinus, s'ha d'anar a la demarcació de Girona i buscar camps de regadiu, de blat de moro, o sobretot amb camps de blat de moro, és molt fàcil de veure-les. Bueno, doncs ja sabeu on no en podem trobar, eh? Vull dir, ja tenim aquesta informació. Sí. La Mireia pregunta també si es podrien utilitzar com a bioindicadors de bon estat ecològic d'una zona. Es poden utilitzar com a bioindicadors? A veure, que formen part de la biodiversitat. Està clar. Però... No sé, també tinc els meus dubtes, eh? Allò de dir, sí, són un grup clarament bioindicador, jo de moment no gosaria dir-ho, formen part de la biodiversitat i, clar, necessiten un ecosistema, hi han d'haver, doncs, cargols o flux de terra, depenen d'altres espècies, però
la veritat és que uns requeriments ecològics molt específics, molt concrets, o un terreny molt verge, no. No és allò que sigui d'una espècie que necessiti unes condicions molt concretes, no, això no és, eh? Bueno, però no deixa de ser, òbviament, important per la nostra biodiversitat, no? Vull dir, és bueno, important i essencial. No sé si hi ha alguna pregunteta més per aquí. Endavant, eh? Podeu obrir-vos el micro i fer-la. Sí, a mi m'agradaria saber, és que ha arribat tard, per Collserola en podem trobar? A veure, de Collserola, jo ara no tinc present cap dada concreta, però... no tinc pas totes les dades al cap, però segur que per Collserola o als voltants, no sé si és Sant Cugat, sí, sí, entre Barcelona i Sant Cugat, no sé, per Vall d'Oreig, ara em sona si Vall d'Oreig. Per tant, sí, per Collserola, per camps o horts que hi hagin, per camins que hi hagin, sí que segur que n'hi ha. Sí. No puc dir una zona més que hi hagi més que una altra, això no t'ho puc dir, aquest nivell de precisió no, però que n'hi ha segur. Sí, perquè per Sant Cugat hi ha molts camps de blat i per això pensava que potser sí que es podria veure algun. Sí, però ja em sona Vall d'Oreig, que està entremig, però sí, sí que n'hi ha, sí, per Collserola. Però potser més de dins del bosc, més de dins de l'espai natural, més a lloc més agrícola, segurament. Vale. Sí. Doncs aquí al Vallès en tenim, eh? Vull dir que... No sé si em sentiu. Sí, et sentim, Ferran, endavant. Sí, per la pregunta que ha fet, el mes de juny, quan vam sortir del confinament, jo anava molt per la Serrada de Marina, que és similar a Collserola, i en els camins que estaven plens de gent vaig veure en diferents dies unes quantes larves travessant els camins. Per tant, jo diria que és qüestió una mica de sort, no? Les larves, al ple dia. Per tant, sí, el que deies del Segimon, no són molt estrictes, no? Perquè la Serrada Marina està bastant empobrida i seca i tot, i en canvi n'hi havia. Només això. Uh-huh. Molt bé, Ferran. Gràcies, Ferran. Sí, a veure, jo crec que una de les coses, no, que has comentat, el tema de la contaminació lumínica, no sabem ben bé, no? No sé si, per exemple, heu estat també en contacte amb altres centres de recerca que estiguin fent coses de contaminació lumínica que potser... Encara vull dir, no. Clar, o sigui, a poc a poc, no? Sí. Jo penso que esteu fent moltes coses en molt poc temps i que en molt poc temps d'haver crescut aquest projecte i d'haver nascut ja esteu obrint camps, o sigui, ja esteu obrint, no?, tots els fronts possibles i n'hi ha molts, sí. Però sí que està clar que en algun moment, no? Vull dir, el fet aquest de la contaminació, veure si realment hi ha o no afectació, no? Són coses que, bueno, que és no deixa de ser un projecte bastant transversal quan comences a coordinar-te amb altres tipus de projectes així, no? Però, bueno, a poc a poc, jo penso que és molt interessant i que, a més, us felicito, jo penso que quina feinada i, a més, amb molta il·lusió, moltes ganes, no?, de trobar tota aquesta informació, de poder obtenir totes aquestes dades, no?, i per tenir i conèixer una mica més de quin és l'estat de les coques de llum que tenim aquí a Catalunya, al territori. Mm-hmm. No sé si tenim alguna pregunta, però esteu per aquí. Si no, us podeu anar connectant les càmeres, perquè ja són les 8:15 i normalment sempre acabem en aquestes hores, perquè sé que portem una estoneta davant de la pantalla. Però, bueno, no sé si algú més té preguntes, sinó que sapigueu que la xerrada estarà gravada. Bueno, estic gravant-la. I res, us faré una foto final perquè sempre ens agrada doncs, tancar com una mica l'espai, no? I que així puguis veure qui hi havia darrere de les càmeres, perquè ara amb les pantalles en negre a vegades és una mica incòmode. Sembla que estiguem només parlant tu i jo i en el fons érem aquí 16 persones, que al final han anat un parell de persones que s'han despenjat. Però res, ha sigut un plaer, de veritat us ho dic, perquè penso que és molt interessant conèixer nous projectes que neixen amb aquesta iniciativa i amb aquesta força, amb ganes de donar més dades i de tenir, realment, de conèixer molt més el nostre territori, no? Que no deixa de ser això. Així que us felicito i us dono molts ànims. Des de l'ADENC ja sabeu que us obrim a que quan vulgueu poder fer coses, a veure si amb aquesta situació de Covid i d'aquesta normalitat que tenim ara, doncs intentar a veure si fem sortides i podem estar a camp i veure una mica de cuques de llum. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat d'explicar el projecte, donar-lo a conèixer i poder-ne fer difusió. Sí, home, sí. Això, a més, que sapigueu que ja podreu utilitzar aquesta xerrada quan vulgueu, la tindreu al canal de YouTube de l'ADENC
I res, a més, acabem el cicle d'aquests dos últims mesos de les xerrades Hora Cargol, a veure si ara a l'abril estem valorant si en fem un parell o dos, perquè com arribarà el bon temps no sabem les ganes que tindrà la gent d'estar davant d'una pantalla, però que sapigueu que igualment totes les xerrades que no he pogut veure les trobeu al canal de l'ADENC, del YouTube. I res, moltíssimes gràcies a tots i totes per estar aquí una tarda més de dimecres amb les xerrades de l'Hora Cargol. I res, pues, si ho deixaríem aquí, tancaré la gravació perquè després aquest trosset de vídeo després l'acabo borrant un tros perquè...